Hola, sóc la Sandra i avui farem un taller de cuina. Animals amb fruites. Recordeu que prèviament ens hem de rentar bé les mans. I també que per utilitzar aquests estris de cuina ens farà falta el suport d'un adult. Per fer la marieta amb fruites necessitarem navius, que en castellà són els aràndanos, una poma, dos kiwis, pinya i com a estri de cuina aquest ganivet. Per començar agafarem la pinya i la tallarem pel mig i això serà el cos de la marieta. Agafarem la poma, de la poma només utilitzarem un quart. I això serà el cap de la marieta. Els navius els farem servir per marcar una miqueta el cos de la marieta. I del kiwi utilitzarem el color verd perquè marcarà una miqueta a l'espai de l'entorn, com si fos gespa. El tallarem en rodanxes. I això ho ficarem per aquí per donar-li un toc. I aquí teniu la marieta. I només queda emplatar-ho. Aquí teniu la marieta i com podeu veure, amb altres fruites es poden fer altres animals, com és l'ovella, que utilitzarem plàtan, raïm i navius, o una serp, que també es farà servir amb navius i un kiwi. Anem a provar-ho. Boníssim!